You could be larger than life, bigger than the world. You could have all you ever wanted, shoot the moon and reach for Mars. You know you could. Amics i amigues, molt benvinguts a una nova edició del Picalletres. Ja sabeu, aquell programa on la llengua no corre, sinó que vola. I el que volem per fer-la volar és avui conduir-la amb uns pilots que els tenim aquí i que són, per un costat, l'Ethan, la Daisy i en Brian, representant l'Institut Federica Montseny, el grup B, això vol dir que alguna vegada ja vam tenir el grup A. Aplaudim-los, sisplau. I també a l'altre costat tenim l'Eric, en Mario i la Carla, que venen representant a l'Institut Palau-Ausit, grup A, i això vol dir que també mereixen un aplaudiment, eh? Vinga, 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 vinga. Doncs ja ho sabeu, 5 nivells de dificultat variada i llavors proves. Proves per sumar molts punts i arribar a intentar trobar-nos allà dalt a les 4 primeres posicions que donen accés a les semifinals. Som-hi? Doncs comencem i ho fem amb el nivell 1. Doncs vinga, comencem amb el nivell 1. Ja sabem que són paraules que valen 10 punts si estan ben lletrejades, màxim de 5 lletres, verbs amb infinitiu i no hi ha homòfons. Ethan, la teva primera paraula és criar. Criar. C-R-I-A-R. Molt bé, Ethan. Anem a l'Eric. Eric, la teva primera paraula d'aquest nivell és fred. Com? Fred. F-R-E-D. Molt bé. Millor que abans de començar a lletrejar, diguis la paraula, si la tindràs més clara. Molt bé, Daisy, vaig a per tu, ara. Vinga, paraula, ordre. Ordre. O-R-D-R-E. Molt bé, Daisy. Mario, paraula del primer nivell que defenses és regal. Regal. R-E-G-A-L. Molt bé, Mario. Brian, la teva paraula d'aquest primer nivell és gelat. Gelat. G-E-L-A-T. Molt bé, Brian. I acaba la Carla, el primer nivell, amb la paraula coure. Coure. C-O-U-R-A. Incorrecte, aquesta paraula acaba amb B, no amb A. Coure amb B, no amb A. Carla, no passa res, només m'has de tombar el comodí, continua jugant, és un petit entrebanc que no passa res, a vegades passa pels nervis, coses que en aquest concurs ja estem acostumats alguna vegada a veure. Nosaltres avancem i ho volem fer arribant, a poc, al nivell 2. Doncs som-hi, nivell 2, vol dir paraules 20 punts per cadascuna d'aquestes paraules ben lletrejades, màxim 8 lletres, verbs amb infinitiu i no hi ha homòfons. Doncs vinga, Ethan, la teva primera paraula, escalfar. Escalfar. E-S-C-A-L-F-A-R. Molt bé, molt bé, molt bé. Molt ben picada aquesta paraula. Eric, la teva paraula del nivell 2 és apartada. Apartada. A-P-A-R-T-A-D-A. Molt bé, Eric, molt segur, molt ferm. Daisy, la paraula del nivell 2 que t'ocupa ara és coixinet. Com? Coixinet. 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 C-O-I-N. Incorrecte. En català aquesta lletra es diu C, no C.
Clar, sabem que en català la C castellana és C. L'hem de dir C, val? Molt bé, tombem el comodí, has perdut només una vida, el comodí que te la donava, i ens anem a l'altra banda. Vinga, paraula per tu, Mario, és tàctica. Tàctica. T-A-C-T. Incorrecte, aquesta paraula és esdrúixola. La porta un accent que no has dit. Sí, accent, accent obert, en català, paraula esdrúixola, havies d'accentuar. Tombes el comodí, perfecte, i ens anem a l'altra banda amb en Brian, amb la paraula funció. Funció. F-U-N-C-I-O, amb accent tancat. Molt bé, Brian, molt segur. Carla, vinga, compte que ja no tens comodí, eh, Carla? Doncs vinga, la paraula d'aquest segon nivell és imitador. Imitador. I-M-I-T-A-D-O-R. Molt bé. Doncs ja, aplaudiu, aplaudiu, ho tenim clar, perquè acabem nivell 2, que vol dir que, ja veieu, 3 per un costat, 3 per un altre, la cosa va força bé, i ara, va, ens endinsem en una de les proves. I la primera que fem de prova és l'embarbussament. L'embarbussament, ja sabem quin és el seu funcionament, ja fa molts dies que estem fent picalletres, i per tant, us dono aquesta frase a l'Ethan, Daisy, Brian, primer haureu de decidir qui és el que la llegeix i no t'embarbussis. Vinga, Ethan, quan vulguis. Has ficat el mantell, fet un farcell, dins el cistell. Quin desgavell. A veure. Molt bé, molt bé. Ho has fet molt bé, això vol dir, Ethan, que acabes d'acumular pel teu equip 25 punts i anem a fer el mateix procediment amb l'embarbussament que tenen en Mario, l'Eric i la Carla. Aviam qui serà el que llegirà. Sembla ser Mario? Sí. Doncs quan vulguis. En Pere espera que arribi les peres que son Pere ha collit de la perera. Llàstima, t'has embarbussat amb el Pere i el pare. Sí, Pere, pare, t'has embarbussat una mica aquí. Del que es tractava és justament de no embarbussar-te. Et fem un aplaudiment. No sumem els 25 punts, no passa res, perquè encara queden molts nivells i moltes proves per fer-ho. I va, de seguida, nivell 3. Doncs nivell 3, ja comencem a complicar una miqueta les paraules i la cosa és que 30 punts per paraula ben lletrejada, màxim de 10 lletres i vers amb infinitius. No hi ha homòfons, eh? Doncs vinga, Ethan, paraula per tu. Pollastre. Pollastre. P-O-L-L-A-S-T-R-E. Molt bé, pollastre. Eric, paraula per tu, seguiment. Seguiment. S-E-Y-U-I-M-E-N-T. Molt bé, Eric. Daisy, la teva paraula del tercer nivell és organisme. Organisme. O-R-G-A-N-I-S-M-E. Molt bé, molt bé, molt bé. 30 punts més acumulats. Mario, va, anem pels 30 punts de la paraula calaixera. Com? Calaixera. Calaixera. Sí. C-A-L-A-Z-E. Incorrecte. Després de la segona A hi va una I i una X. Calaixera de calaix. De calaix. Calaixera de calaix. Sí? Val, ara sí, vas mirant la cadira. És efectivament el lloc on has de seure, perquè ja no tenies comodí. Ens anem cap a l'altra banda amb en Brian, amb la paraula escombrar. Escombrar. E-S-C-O-M-B-R-A-R. Molt bé, Brian. Molt bé, molt bé, molt bé. I acabem el tercer nivell, Carla, amb tu, amb la paraula polivalent. Polivalent. P-O-L-I-V-A-L-E-N-T. Incorrecte, aquesta B és baixa. Polivalent, per què V-A-L-E-N-T? Amb aquest aplaudiment t'haig de convidar a seure en la cadira i ara sí, el tercer nivell el tenim acabadet, hem sumat molts punts i volem arribar a una altra prova, d'aquelles que de cop podem aconseguir 25 o, en aquest cas, 50 si és que hagués l'efecte rebot. Doncs va, anem al barbarisme intrus. Eric, t'has quedat sol aquí, però ja veuràs com ho faràs molt bé, tranquil, et veig molt segur, val? I vosaltres, de moment, sou 3, val? El col·lectiu està
fantàsticament bé. Doncs recordeu, apareix el mecanisme del polsador, heu de prémer quan detecteu quin és el barbarisme intrus d'aquestes tres paraules. Les mans a sobre de la taula, exacte, i les tres primeres paraules que donen la possibilitat de guanyar aquests 25 punts són reanudar, envasar, evacuar. Reanudar, envasar, evacuar. Quin seria el barbarisme? Lizan, prema el botó. Reanudar. Reanudar. Doncs, jurat, reanudar és un barbarisme? És un barbarisme, sí, sí, sí. Com ho diríem, això, Lizan? Com diries reanudar en català correcte? Doncs la veritat és que ara mateix m'he bloquejat i no t'ho sabria dir. Molt bé, no et preocupis, que per això tenim la figura del jurat que ens ho dirà de seguida. En català, del verb que significa continuar, en diem reprendre i no reanudar. Sí? Estàs d'acord? Sí. Va, molt bé. Doncs ja ho sabem, que aquest era el barbarisme i molt ben rectificat. Doncs ja teniu 25 punts més que pugen al marcador i ara tres paraules més. Atenció, els polsadors estan apagats. Molt bé. Doncs vinga, tres paraules més. Disbarat, aro, bola. Disbarat, aro, bola. Molt bé. Bola. Bola. Sí? Barbarisme, eh? Sí. Aviam, bola és un barbarisme? Doncs no, no és aquest el barbarisme, rebot. Doncs no, disbarat o aro serien les dues possibilitats que et queden, Eric. Aro? Aro. Tu dius que aro no és correcte. Aviam, és un barbarisme, aro? És. Molt bé, correctíssim. Sabries en català com no dir aro i dir-ho d'una altra manera? No. No? Doncs mira, el jurat ens ho dirà. En català, de la corona cilíndrica de fusta o de ferro amb què juguen els infants fent la rodada, per exemple, en diem cèrcol i no aro. Cèrcol, sí. Està molt bé. Doncs això vol dir que sí que sumes els 25 punts pel teu equip i això vol dir que ara volem saber quants punts tenim acumulats en cadascun dels dos equips i això ens ho fa el jurat, ens fa el recompte. D'una banda, el grup B de l'Institut Federica Montseny de Badia del Vallès ha aconseguit sumar fins ara 210 punts. 210 punts. Molts, molts punts. I de l'altra banda, el grup A de l'Institut Palau Ausit de Ripollet n'ha aconseguit sumar fins ara 115. 115. Sembla molta diferència, però no ho és pas, perquè el nivell 4 i nivell 5, i la prova que encara ens queda, la ràdio oculta, encara ens dona la possibilitat d'Eric sumar molts punts, sí? Doncs vinga, ànims i som-hi. I som-hi com? Nivell 4, nivell 4. Doncs aquest nivell 4 ja sabem que són paraules que ben lletrejades valen 40 punts, màxim de 12 lletres, verbs amb infinitiu més formes conjugades, homòfons, cultismes, dièresis, guionets i la possibilitat, si no teniu clara la paraula, de que jo us pugui ajudar. D'acord, Eric? Som-hi? Doncs comencem per en Lizan, amb la paraula eixamplador. Ajuda. Eixamplador, que eixample, que fa més ample. Eixamplador. E-I-X-A-M-P-L-A-D-O-R. Molt bé, fantàstic. Va, la primera de les tres paraules que has de defensar del nivell 4, Eric, és desconsellar. Desconsellar. D-E-S-C-O-N-S-E-L-L-A-R. Molt bé, Eric, molt tranquil, molt sòlid, molt fort. Vinga, Daisy, la paraula que tu defenses del nivell 4 és bibliofòbia. Ajuda. Bibliofòbia. Fòbia als llibres. Bibliofòbia. Vale, bibliofòbia. B alta, I, B alta, L, I, O, F, O amb accent obert, F, O, B alta, I, A. Incorrecte, t'has fet un embolic. Després de la O amb accent obert no hi va cap F, hi va directament una B i al final de la paraula. Bibliofòbia. Molt bé. Molt bé, no tenies el comodí, ja te'n vas a la cadira, t'hem aplaudit, ho tenim tot fet. Doncs ens anem a l'Eric amb la paraula segona que defenses del teu equip, nivell 4, irrevocable. Irrevocable. I-R-R-E-C-O... Incorrecte, després de la E hi va una B baixa, no una C. Sí, clar, i faltava posar la B baixa, sí? Vinga,
Tranquil, que ho estàs fent molt bé, estàs sol, tranquil. Només acabes de perdre el comodí i això et permet encara continuar jugant. Brian, anem a per tu ara amb la paraula acomiadament. Acomiadament. A-C-O-M-I-A-D-A-M-E-N-T. Molt bé, fantàstic. Estava el temps estava... Va, Eric, la última paraula del nivell 4 és aquesta. Conformació. Conformació. C-O-N-F-O-R-M-A-C-I-O amb accent tancat. Molt bé, Eric. Doncs nivell 4 que el tenim acabat, tancat, amb punts que han donat a cadascun dels equips. I ara, l'última prova. I aquesta es diu l'errada oculta. Doncs ja sabeu que aquesta prova el que fem és donar un targetó, en aquest cas per l'Ethan i en Brian, tres paraules que vosaltres a casa també les veieu a la televisió escrites, per intentar detectar l'errada oculta. Paraules, malmetre, despendre, comprendre. Doncs malmetre, despendre, comprendre. Jo les he llegit amb l'errada oculta. I ara heu d'intentar trobar-la i dir quin canvi hauríem de fer, quina correcció hauríem de fer. A la segona paraula... Despendre. Després de la P va una R. O sigui, despendre, tu entre la P i la segona E posaries una R. Sí. És això. Aviam què diu el jurat. Correcte. Aquí l'hem escrit despendre i és desprendre. Sí? El que passa que a vegades aquesta R ens la mengem quan la diem i ja està. Molt bé, doncs 25 punts que tenim acumulats i ens anem a l'altra banda amb l'Eric, amb el teu targetó i amb les teves paraules, que són aquestes, que vosaltres també les teniu. Són mossen, còmode, comitè. Mossen, còmode, comitè. Mossen, còmode, comitè. Com ho veus, això? Què faries? Què rectifiquem? Mossen. Mossen, què li faríem a mossen? Una S. Una S? On la posaries, aquesta S? N'hi ha dues, allà. Quitaria una S. Ah, trauries una S. Sí. Valem. Doncs, mossen, que aquí l'hem escrit amb dues S, li traiem una. És això, jurat? Doncs no, no és aquesta l'errada oculta. Rebot. Anem al rebot, m'emporto el targetó, Eric, si no et sap greu, perquè li haig de passar a l'Ethan i en Brian, perquè tenim aquí les tres paraules, mossen, còmode, comitè. Què et sembla, Ethan, Brian... La primera paraula, mossen, mossen sí. Porta accent tancat a la O. Porta accent tancat a la O. No, obert, obert, perdona. Obert a la O. Val? Doncs anem a veure què diu el jurat. Doncs no, no és aquesta l'errada oculta. Les paraules planes acabades amb EN no s'accentuen. Però és que aquesta paraula no és plana, és aguda. És mossen. Per tant, aquesta E hauria de portar un accent obert. Ve d'aquí l'errada. La E de mossèn, perquè nosaltres no diem mossèn, diem mossèn. I faltaria l'accent. Sí? Els nervis. Els nervis, molt bé. Doncs en aquest cas els 25 punts se'n van als nervis. No se'n van a cap dels dos equips, sinó que se'n van als nervis. Però no patiu, deixem els nervis tranquils perquè arribem a un lloc, a un nivell, que ens donarà no nervis, però sí punts. El nivell 5. Doncs vinga, 100 punts per paraula ben lletrejada, a partir de 12 lletres, verbs amb infinitiu, més formes conjugades, dièresis, cultismes, guionets, homòfons, una mica de tot, eh? I també la possibilitat de demanar ajuda si és que veieu que no teniu clara la paraula. Doncs, Ethan, comencem, com sempre, per tu, amb la paraula accentuadament. Ajuda. Accentuadament, de manera accentuada, destacada. Accentuadament. Accentuadament. A-C-C-E-N-T-U-A-D-E-M-E. Incorrecte. La vocal que hi ha entre la D i la M és una A, no una E. Has ficat una E aquí i era una A d'accentuadament, sí? Molt bé, perds només el comodí. Guanyes un aplaudiment. I ens n'anem cap a l'Eric, perquè la teva paraula d'aquest nivell 5, Eric, és biodiversitat. Biodiversitat. B-I-O-D-I-V-E-R-S-I-T-A-T.
Incorrecte, ho hem sentit, has dit U, B, baixa, i ja saps que no es pot rectificar. No es pot rectificar, no es pot tenir aquests dubtes, no? Si més no orals, i te'n vas a la cadira. No passa res perquè te'n vas amb un aplaudiment. Molt bona participació, Eric, has aguantat aquí pràcticament fins al final. Ens anem cap en Brian amb la següent paraula del nivell 5 pel vostre equip, és autovalorativa. Autovalorativa, que fa referència al sentiment del valer propi, que pot oscil·lar entre el sentiment de superioritat i el d'inferioritat. Autovalorativa. Autovalorativa. A-U-T-O-V-baixa. Incorrecte, recordeu, els dubtes en veu alta compten, has dit que podria ser una vocal neutra. I llarga, una vocal molt llarga. No has pogut acumular punts, has tombat el comodí, he sentit algú que et volia aplaudir, que t'aplaudeixin tots, home. I ens quedarà la darrera paraula del programa, del nivell 5, la defenses tu, Ethan, i és aquesta. Involucionista. Ajuda. Involucionista, partidari d'una involució, d'una regressió social, política. Involucionista. I-N-V-O-L-U-C-I-O-N-I-S-T-A. Molt bé, molt bé, molt bé. 100 punts. Molt ben lletrejada, Ethan. Doncs ja està, hem acabat, perquè sí, tenim els 5 nivells fets, les 3 proves també fetes. Us convido a que ens acompanyeu aquí, anem a escoltar el jurat amb la puntuació, molt bé, Deixi, tu també. I ara sí, jurat, volem saber si els punts que tenim són molts o són pocs. Aviam què ens diu vostè. Les puntuacions definitives del programa d'avui són les següents. D'una banda, el grup B de l'Institut Federica Montseny, de Badia del Vallès, ha aconseguit sumar al final del programa 415 punts. 415 punts, aplaudiments, sí. I de l'altra banda, el grup A de l'Institut Palau Ausit de Ripollet n'ha aconseguit sumar 195. 195 punts, també aplaudiments. Doncs tot i que potser ens semblen quantitats baixes, volem saber si arriben o no arriben a situar-se entre els 4 primers. Ens ho diu vostè, sisplau. Aquest és el Picarrànquing a dia d'avui. En quarta posició, l'Escola Pia de Sabadell amb 590 punts. En tercera posició, l'Escola al Cim de Terrassa amb 600 punts. En segona posició, el Col·legi Viaró de Sant Cugat amb 630 punts. I en primera posició, l'Institut Camplanes de Barberà del Vallès amb 650 punts. Doncs ja sabem quins són els 4 que de moment estan allà dalt. Encara queden programes... Encara hi ha possibilitats de canvi. Vosaltres, per les puntuacions obtingudes avui, no arribaríeu a aquestes 4 posicions. De totes maneres, Ethan, Daisy, Brian, us heu passat bé o no? Us ha agradat l'experiència? Veig que vols dir alguna cosa, Ethan? Digues. Abans d'acabar, Joan Carles, m'agradaria donar-te les gràcies a tu i a tot l'equip de Pica Lletres per donar-nos l'oportunitat de participar en aquest meravellós programa. Nosaltres encantats de rebre't aquí. Moltíssimes gràcies. Feu una gran tasca, que és defensar l'ús de la nostra llengua, la llengua catalana. Molt bé, aquest noi el farem tornar un altre dia perquè ho digui això. Gràcies, moltes gràcies, Ethan. Un aplaudiment. Moltíssimes gràcies. També a vosaltres, l'Eric, en Mario, la Carla, de l'Institut Palau Ausit. Us heu passat bé o no? Sí? Ha anat bé? Doncs vinga, també als companys i companyes que els heu acompanyat, que heu vingut des dels diferents centres educatius, a les professores també que veig allà al darrere, i també a vosaltres que esteu a casa i que, com diu l'Ethan, el que volem és això, tractar bé la nostra llengua, el català. L'hem de fer fort entre tots, i un programa com el nostre el que vol és treballar en aquest sentit. Us espero la propera setmana, no en falleu, us espero a tots, us conto, us conto. Adéu, que vagi bé, gràcies.
you could be larger than life, bigger than the world. If you had all you ever wanted, shoot the moon and reach for Mars, you know you could.